Bueno, sí, hem estat al Ministeri d'Infraestructures per a parlar amb el director territorial d'Infraestructures per a veure si d'una vegada per totes deixen de promeses infundades i intenten aplegar per a poder tindre unes infraestructures i unes rodalies com calen. Hem fet una reunió, pensem que a Vinaròs tenen una problemàtica tan greu doncs, dels estudiants que baixen a la UGI o de la gent que ve a l'hospital a treballar o de gent que de Vinaròs ens desplacem a Castelló o a Tortosa i tenim unes infraestructures molt deficients i unes rodalies molt penoses. Llavors hem parlat amb ells, no en té res clar, ens han dit que no hi havia els estudis que de moment a curt termini no pensaven ficar més rodalies, bàsicament, però que ens han emplaçat per una propera reunió en el delegat de Renfe de Castelló per a veure si parlem amb ells i podem a plegar un punt més, però bueno, la cosa està complicada. Clar, nosaltres el que proposàvem era augmentar la freqüència dels trens de rodalies, des de Vinaròs fins a Castelló, passant pels pobles que tenen estació, i intentar pues, que siguéssim un nexe d'unió, que el tren ens pogués apropar tant socialment com econòmicament, que els viatges siguessin un preu assequible i assumible i que tinguessin una freqüència més gran, sobretot que vagi bé per als universitaris i per la gent que treballa. Ficar una miqueta de trellat en la relació horari en el treball o per la gent baixa a Castelló. Una de les apostes que fem des de la regidoria de Joventut i Participació és donar veu a aquells joves que tenen problemàtiques per tal de fer el possible des de l'Ajuntament per a poder solventar-les. I una d'aquestes era, sobretot, la manca de rodalies i de transport per al tema dels joves en quant al transport fins a la universitat. Vam considerar que davant les queixes que vam rebre per part d'un gran nombre de joves, tant de joves també com de pares que ens afecten aquesta situació, vam decidir encetar un procediment de manera de que poguérem fer arribar aquestes queixes al Ministeri. I així ha sigut, i avui hem tingut una reunió amb el secretari general d'Infraestructures del Ministeri de Foment, junt amb els directors d'Adif i de la Renfe, per a poder transmetre totes aquestes mancances que els afecta als joves tant de Benicarló com de les comarques del nord, perquè no només tenim un problema al nostre municipi, sinó un problema gros a les comarques. En valoracions d'aquesta reunió, doncs l'acceptació ha sigut bona, però pensem que els resultats no han sigut del tot els que nosaltres volíem aconseguir, donat que no han decidit res a curt termini, és a dir, cap solució que pugui solventar-se, donat que van començar els problemes a l'agost i les universitats començaven entre setembre i octubre. Hem fet des de la meva part, hem presentat unes possibles solucions i sobretot que es basen en les tarifes dels rodalies i dels trens i sobretot en els horaris, ja que la mancança la trobem a l'hora de poder combinar els horaris de trens amb els horaris que realment necessitem. Per part del secretari ens han comentat, del secretari general, que quan passe tot el tema de les obres serà un altre moment per a començar a parlar del tema. Així doncs, també ens han informat des dels directors de la Renfe que mantindrem reunions per a valorar com està el tema i sobretot per a buscar una solució, ja que per a nosaltres és necessari que els joves puguen continuar en la seva feina i que no suposi una despesa gran a l'hora d'anar-se a estudiar, ja que només a l'hora d'anar-se a estudiar entre el lloguer de pis i tot ja suposa una despesa gran i per això tenim que buscar la solució entre tots i sobretot des dels ajuntaments per a donar suport als nostres joves. Bé, nosaltres avui hem tingut una reunió amb el secretari general d'Infraestructures al Ministeri de Foment i un seguit de representants tant d'Adif com del Ministeri de Foment pròpiament per a explicar-los totes les mancances en matèria d'infraestructures i en especial ferroviaris a les comarques de Castelló. Esta petició se fa després d'haver sol·licitat al Senat la compareixença de la senyora ministra de Foment, la qual per la pròpia solució del Senat no s'ha pogut materialitzar. Aleshores, el que han fet és, tant jo com a senador com a un seguit de consellers dels nostres pobles, aportar-li un dossier en propostes concretes per a la millora de les nostres infraestructures. Aquesta petició se fa després de que el Partit Popular votara en contra de totes les esmenes que demanàvem inversions per a les comarques de Castelló, que recordem que són inversions que no són noves d'aquest any, sinó que són velles reivindicacions històriques que tenim en les nostres comarques i que any rere any no se materialitzen en cap tipus d'actuació concreta. Nosaltres vam demanar partides econòmiques per a poder fer la realitat, el Partit Popular va tornar a votar en contra i avui les han tornat a demanar. L'actitud que ha tingut els representants del Ministeri ha sigut cordial, però també un poc de la sensació d'una presa de pèl com a que totes aquestes reivindicacions que estem dient s'estan complint o estan estudiant-les i moltes d'aquestes són estudis que se venen repetint com a promeses any rere any.
La sensació de la que Morisim és simplement això, són bones paraules, de nou, però cap tipus de realitat. Hem recordat velles reivindicacions o vells informes que ells mateixos van fer públic en el seu temps, com si foren informes seriosos, i avui han reconegut que són informes seriosos, com els que s'han presentat pel ministre de Foment en ocasions, el ministre Blanco, la pròpia ministra Pastor, simplement eren PowerPoints o presentacions en un full. No hi havia darrere cap tipus d'estudi seriós. Per tant, el que tornem a dir, si aquest tipus de... estem treballant, estem estudiant, són simplement fer PowerPoints o fer fulls escrits en promeses abstractes, això no es val. Nosaltres el que volem són inversions que hem repetit avui que no són econòmiques tampoc, perquè no estem demanant grans desembolsaments econòmics, no estem demanant un AVE fins a Vinaròs, simplement estem demanant que aquestes infraestructures que tenim, que són les vies, se puguin utilitzar. Si demanem més trens, simplement és ficar una màquina més circulant. Demanem més rodalies, demanem més regionals, no demanem noves vies. Demanem, òbviament, que se milloren les estacions i demanem que tant la línia de Vinaròs fins a Castelló, incloent fins a Tortosa si farà falta, com la línia de Sagunt al Palància, tinguin una oferta que és la que la gent necessita per a les nostres comarques.